Bé, sembla que ja estem connectats als dos, a les dues xarxes socials, a la xarxa social d'Instagram, de la Biblioteca de Can Baratau, i a la xarxa social de YouTube, també de la Biblioteca de Can Baratau. Benvinguts, doncs, a tots els que us heu connectat i heu volgut compartir una estoneta amb nosaltres. Ja sabeu que Book Life és un projecte que presentem des d'allà fa un mes i gairebé dos, cada dimecres a la Biblioteca de Can Baratau, i que és un projecte que uneix literatura amb diferents temàtiques del nostre dia a dia o amb diferents problemàtiques del nostre dia a dia. Avui hem escollit, de fet, veureu que no és dimecres, normalment sempre ens trobem els dimecres, i avui és dilluns, la primera de les variants, i és dilluns en comptes de dimecres, doncs perquè avui la temàtica que ens ocupa és una temàtica que correspon a la celebració d'un dia molt especial, i hem volgut, si no fer-lo coincidir, perquè ahir era diumenge, sí, doncs, acostar-nos al màxim possible. Avui parlarem de literatura LGTBI, literatura homosexual, lesbiana, transexual, bé, en fi, literatures que s'emmarquen dins d'aquests col·lectius, i per això avui fem aquest Book Life en dilluns, perquè ahir va ser el dia de l'orgull LGTBI, i així doncs avui trobarem totes aquestes novel·les que s'emmarquen dins d'aquesta literatura. Estem molt contents, com sempre, des de Book Life, de poder compartir aquesta estoneta amb tots vosaltres. I abans d'arrencar, perquè tenim un munt de recomanacions literàries, estem molt contents perquè hem trobat un munt de recomanacions. De fet, crec que ens hauríem de plantejar de fer un Book Life LGTBI segona part, perquè hi ha moltíssimes recomanacions, i estem molt contents perquè amb l'elaboració d'aquest Book Life hem descobert moltíssimes obres, literatura de gran qualitat, i ens fa molta il·lusió poder-la compartir amb vosaltres, com sempre. I a més també hem descobert autors, hem redescobert autors i hem redescobert lectures des d'una visió diferent, que això és el que ens agrada més a Book Life, perquè sovint els llibres que recomanem, doncs sempre, o molts d'ells ja els hem llegit, o molts d'ells potser ja n'hem sentit a parlar, però a Book Life sempre hi tornem des d'una perspectiva diferent. I això és el que ens ha passat amb molts dels llibres que avui comentarem. En el meu cas, molts d'ells o els havia llegit o n'havia sentit molt a parlar, però des de l'enfoc que avui li hem donat, doncs és un enfoc molt diferent i que ens dona una visió molt interessant de l'obra i dels autors que avui repassarem. Abans de començar amb les recomanacions, ja sabeu que en fem de literatura catalana, de literatura castellana i de literatura estrangera, dir-vos un parell de coses. Hem trobat moltíssims títols i avui, com que és un Book Life especial, no hem reduït tant la selecció, sinó que hem intentat fer-la una miqueta més àmplia, perquè tingueu moltes més opcions on escollir, i per tant veureu que hi ha molts títols. Tot i això, ens n'hem deixat uns quants. Per tant, al final intentarem donar noms d'autors que s'emmarquen dins d'aquesta literatura. Això per començar. Després també m'agradaria començar amb una petita reflexió, i és que llegint articles i algunes notícies o algunes reflexions sobre la literatura anomenada literatura LGTBI, doncs hi ha certes contradiccions, o hi ha certs autors que en pensen o hi ha un cert debat sobre l'etiquetar la literatura. Sempre hi ha certs debats a l'hora d'etiquetar la literatura, no fa falta que sigui del col·lectiu LGTBI. Sempre hi ha debats quan etiquetem, per exemple, la literatura de dones o la literatura d'altres col·lectius. En aquest cas, nosaltres hem escollit títols que parlin de temàtica LGTBI, siguin d'autors LGTBI o no ho siguin, perquè el que ens interessa a nosaltres a Book Life sempre és el contingut de les obres. Per tant, si el contingut de l'obra que hem llegit doncs s'emmarca dins d'aquesta temàtica i és un contingut prou de gran qualitat, com nosaltres sempre acostumem a fer, l'hem escollit, d'acord? Ho dic perquè a vegades hi ha cert debat sobre les etiquetes, i en aquest cas m'agradaria doncs que quedés clar que sobretot hem mirat el contingut, d'acord? I també una reflexió més a tall personal, i és que dins d'aquesta literatura escollida avui
hi ha una gran molta poesia. Potser és dels reculls fets fins ara a Book Life amb més poesia. Hi ha moltíssima poesia i hi ha moltíssima prosa poetitzada. Ja veureu que hi ha novel·les també, però que les novel·les que hem escollit estan escrites per autors que eminentment són poetes, és a dir, que hi ha molta, molta, molta poesia i això ens fa molt feliços perquè ens encanta la poesia. Així que avui sentirem o parlarem de molta poesia. Darrere de, o dins d'aquestes obres hi ha molta part de reivindicació, com no podia ser d'una altra manera. Hi ha molta part de valentia, també. Hi ha part d'ocultació, rebuig i lluita. Algunes de les obres escollides són biografies novel·lades, perquè ja veureu que algunes d'elles tenen molts anys, però que ja es feien biografies novel·lades, o el que avui es coneix com a biografia novel·lada, o se li ha donat aquest títol. I també veureu que hi ha grans noms de la literatura universal. Grans noms de la literatura universal que avui dia es poden reivindicar com a grans noms de la literatura LGTBI. Grans noms que jo penso que avui encararem des d'un punt de vista diferent i que ens ajudaran moltíssim a fer un retrat molt especial del que és aquesta literatura. Veurem poesia, valentia, veurem també molts casos, escàndols per la repressió que han viscut els seus autors i que avui en dia en molts casos encara viuen. I sobretot hi veurem amb molta reivindicació i lluita. I molta literatura. Hi ha un munt de títols que segur que heu llegit que avui reeditarem o rellegirem d'una manera diferent. Som-hi, doncs, perquè avui anem a parlar de molts títols i no vull que em falti temps de parlar de tots. Comencem per la literatura catalana o la novel·la catalana. I avui he volgut començar amb un títol que està catalogat com a literatura juvenil, malgrat que avui no és un book life de nens i joves, però l'he volgut escollir perquè és una novel·la que per mi no és de literatura juvenil només, sinó que és, com sempre us dic, és una novel·la per totes les edats. I és un reflex d'una autora, és un títol d'una de les autores referència de la nostra literatura catalana i que, a més, recentment ha estat l'aniversari del seu naixement i se n'ha fet l'any. I, per tant, també és una manera de reivindicar-la i d'homenatjar-la des d'aquí, des de Book Life. Estic parlant de la Maria Aurèlia Capmany i el seu llibre Quim Quima, que us l'ensenyo aquí. Aquí el teniu. Aquesta és una de les moltes obres de la Maria Aurèlia Capmany. Segurament la coneixeu per la seva prosa tan important en el món de les dones i del feminisme i sobretot en els rols de gènere. Aquesta és una novel·la que se surt una mica de la prosa habitual de la Maria Aurèlia Capmany perquè introdueix alguns trets de fantasia. I veureu per què us ho explico, això. Quim Quima és un personatge fantàstic que arriba a la Barcelona de l'any 1000 per encetar els seus estudis. A partir d'aleshores, viurà diferents períodes de la història catalana, tot canviant de condició sexual. Acompanya Jaume I en la conquesta de les Balears com a cavaller, és l'amant d'un bandoler del segle XV, participa en la defensa de la ciutat el 1714, s'exilia a Amèrica com a colona i exerceix de fotògraf a la Barcelona dels anys 30. Aquesta és una novel·la molt especial perquè engloba un període històric molt llarg i ho fa a través d'aquest personatge, Quim Quima, que canvia de gènere perquè d'aquesta manera li permet a l'autora veure els esdeveniments històrics des del punt de vista femení i el punt de vista masculí. Els que heu llegit a Virginia Woolf, que és una de les grans protagonistes del nostre book life d'avui, veureu que Quim Quima té unes grans similituds amb la seva obra de referència de gènere, que és Orlando. I l'hem volgut escollir també per això, perquè és el relat català de gènere i dels rols de gènere més important de la literatura de casa nostra. És una novel·la juvenil,
com us deia, però jo crec que va més enllà de les etiquetes d'edat. És una novel·la per tots els gèneres. Una reflexió molt interessant sobre el canvi de gènere, però sobretot sobre l'ésser humà, sobre la seva essència, sobre la condició sexual i com determina les visions que tenim del nostre entorn. I sobretot per trencar tota classe d'estereotips en una època en la que es va publicar aquesta novel·la, als anys 70, que la veritat és que totes les novel·les que anirem comentant avui es publiquen en una època convulsa pel tema de l'homosexualitat o el lesbianisme, que no estava doncs, ben vist socialment, i els autors, per això parlàvem de la valentia dels autors, de reivindicar-se. No? Molts d'ells també s'ha de dir que ho van fer des del pseudònim, no? Per protegir la seva identitat. Campmany, Maria Aurèlia Campmany, va escriure aquesta novel·la. Ella ho diu, i a més en el pròleg també queda claríssim, agafant com a referent l'Orlando, com dèiem, de Virginia Woolf. És una novel·la que ens explica el paper rellevant que tenen les dones en la humanitat. Aquest és un tret molt característic de l'obra de la Maria Aurèlia Campmany. El més important de la novel·la és la longevitat que té la protagonista, per això dèiem aquest tret fantàstic de la novel·la. Va des de l'any 1000 fins a la Guerra Civil Espanyola i relata els moments històrics més importants que passen. Així els protagonistes, el Quim i Quima, parlaran amb Ramon Llull, Jaume I, Robespierre, en un exercici fantàstic de història, però sobretot des del punt de vista d'aquestes dues visions. Fa servir el recurs de canvi de gènere, com veurem també que fa la Virginia Woolf i el Sebastià Portella en la seva novel·la, que també està basada en Orlando, que diríem que és el pal de paller d'aquesta literatura. I, a més, Maria Aurèlia Campmany, evidentment, i com no podia ser d'una altra manera, amb aquesta novel·la fa denúncia social de moltes de les situacions que pateixen les dones, però també les dones lesbianes i els homes homosexuals. L'objectiu d'aquesta longevitat que li dona el seu protagonista, fer un estudi filosòfic de l'ésser humà, de la seva pròpia consciència i de la seva relació amb el món i amb les utopies. Dins d'aquesta longevitat veurem que l'autora ens presenta doncs, aquesta dicotomia entre home i dona, i finalment, quan el seu protagonista es converteix en dona, com li canvia la visió de les coses. És una visió optimista, la de Maria Aurèlia Campmany, pel que fa a l'ésser humà, perquè accepta la seva condició com a persona, que és moltes vegades injusta i que s'equivoca, però que n'aprèn dels seus comportaments per millorar. Per tant, és una visió optimista. Ja veureu que no és gaire habitual en les novel·les LGTBI aquesta visió optimista i els finals feliços, però n'hi ha, i nosaltres els hem escollit perquè els volem reivindicar, sobretot per desestigmatitzar la literatura adreçada a aquest col·lectiu, perquè volem que no sigui adreçada només a aquest col·lectiu, sinó que sigui una literatura general per tothom. D'acord? Perquè les històries que s'expliquen en aquesta literatura són universals i són històries que agraden i poden agradar a tots els públics. El primer títol que recomanem, doncs, aquest Quim i Quima, un exercici fantàstic i un exercici literari que us agradarà molt i us sorprendrà molt d'una autora de reconegut i de trajectòria impecable, que és la Maria Aurèlia Campmany. Un altre gran nom de la literatura catalana per parlar del que ens ocupa avui, de la temàtica que ens ocupa avui. Segurament molts de vosaltres heu llegit la primera publicació de la Carme Riera, també dels anys 70, que és el recull de relats de Deja Mor, La mar com a penyora. Un recull fabulós i meravellós. Doncs dins aquest recull, que és una de les novel·les cabdals de la nostra literatura, hi ha el primer relat que dona nom al llibre, que es diu precisament així, que Deja Mor, La mar com a penyora, que ens parla d'una relació amorosa, lèsbica, i a més és una relació amorosa lèsbica que a més conté aquest relat d'una manera que Carme Riera fa fantàsticament bé, perquè no ens diu res fins al final. Bé, anem a parlar a pams amb aquest llibre, Tadeix l'amor, la mar com a penyora, és el llibre amb el que Carme Riera es va donar a conèixer l'any 75, està escrit entre els anys 71 i 74, imagineu-vos, hem d'anar enrere i situar-nos a l'època en què els escriptors escriuen aquestes novel·les. Val?
Està publicat originalment per l'editorial Laia i és un recull de narracions entre les que destaca precisament aquest títol que us deia. El mar és el protagonista de les històries que ens presenten, és present i és el fil conductor entre totes les narracions i les domina i fins i tot determina l'existència dels seus protagonistes. És indispensable per conèixer l'essència de Carme Riera, però també l'essència d'un dels noms capdals o la història de la literatura catalana. Fragments. Des d'aquí, des de la meva finestra, no puc veure el mar. Així comença Te deja amor, la mar com a penyora, un recull de narracions curtes que s'inicia amb aquest conte. Aquest conte és una carta que la protagonista escriu a un antic professor d'institut on parla de la relació amorosa que van mantenir quan ella tenia només 15 anys. Una relació prohibida que a poc a poc va surar i va provocar un escàndol en majúscules. L'objectiu final de la missiva, que és... O sigui, l'objectiu final d'aquesta missiva és que ella adulta li confessi al seu antic amor que està embarassada del seu marit actual però que no està segura de sobreviure al part per la feblesa de la seva salut. Per aquest motiu, deixa instruccions sobre quin nom vol que porti la nena. Vull que li posin el teu nom, Maria. I així s'acaba el conte. Durant tot el conte i tota la carta, la Carme Riera ha estat jugant amb el lector a l'ambigüitat, perquè quan veiem al final ens n'adonem compte, però abans no, de la veritable identitat de la professora, que sempre pensem que és un professor pels estereotips i pels prejudicis de l'època, però que al final ens donem compte que és una dona. Aquesta sentència final revela de totes que la professora era una dona i a més ens posa davant d'aquesta situació sense previ avís. El conte va obtenir el Premi Recull de Blanes a l'any anterior a la seva publicació, va deixar totalment descol·locat a més d'un crític i va palesar la invisibilitat de les relacions amoroses entre dones a la societat i, per descomptat, a la literatura que en aquell moment hi havia al nostre país. Per això és tan important aquest conte i que forma part d'aquest recull. Riera juga amb el lector, amaga el gènere de la mano amb adjectius que no fan distinció entre masculí i femení, i al final aconsegueix deixar a tothom astorat amb un objectiu clar, posar en evidència que les relacions homosexuals i en particular entre les dones no només eren considerades immorals, sinó que fins i tot inconcebibles, impensables, impossibles. Fixeu-vos dues anècdotes que us explicaré per veure la situació en la qual es va publicar aquest títol. El jurat que li va donar un premi, que li va donar el premi, Recull de Blanes, va elogiar tot el llibre i tot el relat i finalment li va dir que hi havia només un error, que al final del conte primer s'havia equivocat i en comptes de dir Mario, li havia posat Maria. Clar, ella amb aquest comentari podeu veure una miqueta l'època, no? O fins i tot els editors el mateix, no? Que pensaven que abans de ser un conte sobre dues lesbianes, l'autora s'havia equivocat. Jo crec que l'autora trenca la frontera de la normalitat amb aquest conte i és molt important per la literatura catalana i sobretot pels moralismes de l'època i per el col·lectiu al qual estava dirigit. Ella sempre ha estat una autora molt lliure, Carme Riera, i no només ho ha demostrat amb aquestes novel·les, sinó amb totes les novel·les que ha anat publicant al llarg de la seva història. Un relat fonamental dins de la literatura LGTBI, que penso que, a més, amb el pas del temps s'ha anat oblidant, però que jo volia que hi fos dins del meu recull perquè no ens n'oblidéssim cap de nosaltres. Seguim endavant. No us he ensenyat aquest meravellós, aquesta meravellosa portada del Te deja amor, la mar com a penyora, de la Carme Riera. Seguim endavant i ho fem amb un recull de fa un parell d'anys. És un recull de relats, ara que estàvem parlant de relats, que es diu I visqueren felices. És un recull de relats especial perquè, de fet, si fem una miqueta de balanç i reflexió sobre la literatura LGTBI i sobretot sobre la literatura de relacions amoroses entre dones, veiem que sempre hi ha hagut, al llarg dels anys, certa reticència a la publicació d'històries que parlessin de l'amor entre les dones. I Polen Edicions, el que volia amb aquest recull de diverses autores era trencar això, però sobretot que les històries d'amor entre dones
no acabessin malament, perquè sí que és veritat que al llarg de la història hi ha hagut moltes novel·les i molts relats que parlaven de l'amor entre dones, però sovint acabaven malament per l'estigma d'aquestes relacions. I Polen Edicions volia trencar amb aquest estigma i va proposar que totes les autores que tinguessin ganes d'escriure un relat en femení i que a més estigués protagonitzat per l'amor entre dues dones, doncs elles es comprometien a publicar-lo i a més amb una altra condició, que aquest relat acabessin bé. Doncs de tots dels 40 relats que van rebre, en van fer una tria de 20 i hi ha, doncs, des de contes sobre en el que les protagonistes són lesbianes, trans, dones en general, és a dir, a més hi ha tots els gèneres, contes, fotonovel·les, contes il·lustrats o còmics. És un recull bastant, jo crec, important del que es volia trencar amb aquest projecte, que era de l'estigma de que les històries d'amor entre les dones acaben malament. I ho van aconseguir, Polen Edicions, amb aquest, i visqueren felices. Seguim avançant en aquesta aventura meravellosa de literatura. I ara anem a un altre dels clàssics de la novel·la LGTBI. I en aquest cas, quan jo parlo de novel·la LGTBI, ja ho he dit al principi, és perquè avui és un book life especial, però totes les novel·les de les quals parlem avui són novel·les que no només es defineixen perquè ens parlen d'una història del col·lectiu LGTBI, sinó que són novel·les que es defineixen per la seva gran qualitat i perquè ens expliquen moltíssimes coses sobre generacions, sobre ciutats, sobre llocs, sobre sentiments universals, sobre situacions que ens passen a tots. I això és molt important a tenir en compte a l'hora de valorar aquestes obres. El següent títol és un títol que jo el tinc en una edició anterior, que és aquesta, però que la darrera edició que n'ha sortit és aquesta d'aquí, que és el de Club Edito. Estic parlant del Mar, de Blai Bonet, una novel·la cabdal de la literatura catalana provinent de ses Illes. Blai Bonet, com molts dels autors dels quals parlaré a continuació, és un gran poeta i escriptor, i aquesta novel·la es va publicar als anys 50 i és una de les novel·les cabdals de la nostra literatura per la seva profunditat, per la seva reflexió sobre la vida, la mort, la malaltia, la tragèdia, però sobretot sobre la desaparició de la innocència quan ets molt jove. El Mar, en publicar-se, va esclatar com un astre escandalós. I no pel tema LGTBI, que també hi és i per això l'he escollit, sinó perquè els protagonistes són uns quants nois de 20 anys que viuen en un sanatori per tuberculosos, devorats interiorment per una mort segura i per un imperiós anhel de viure. Imagineu-vos, és una novel·la fantàstica, imagineu-vos joves de 20 anys condemnats a mort per una malaltia en la flor de la vida i sabent que això passarà. Tot això és el que ens intenta transmetre Blai Bonet amb aquest llibre que podria ser sòrdid, però que és molt lluminós, que és molt bonic, que està ple de poesia i ple d'amor pels seus personatges. La religió hi és, perquè a l'època en què es va publicar, als anys 50, ja es va escriure, la religió era molt important per tots, i també la mort i plana. Però malgrat totes aquestes situacions, és en una novel·la meravellosa com està escrita. Blai Bonet és un poeta fantàstic, però també amb aquesta novel·la es revela com un escriptor meravellós. Evidentment, hi ha terror, hi ha dolor, perquè el que els hi passa als protagonistes no és fàcil d'assimilar. Però dins d'aquesta tràgica història també hi ha molta metàfora i molta alegoria del que és la vida i de com la mort pot sacsejar-nos. I evidentment també hi ha relacions LGTBI, però l'he escollit també perquè des d'aquest punt de vista estan molt velades. Són molt importants pels personatges, però es viuen de manera molt oculta. Ho amaguen molt, tant els personatges d'aquest conte com el seu propi autor. I aquesta és una característica bastant comú amb autors de l'època dels 50 i 60 que amagaven, alguns d'ells fins i tot, la seva identitat. Però Blai Bonet va amagar la temàtica i fins i tot ho veiem en el conte. No és fins a la proposta cinematogràfica que es va fer anys enrere que es fa més evident aquesta relació entre els dos protagonistes. Jo crec que
és un llibre molt important i a vegades desconegut per molts, perquè és un llibre, jo no vull dir que sigui difícil, perquè no m'agrada catalogar les novel·les com a difícils, però sí que és veritat que és un llibre que cal encarar-lo amb serenitat i pensant que anem a llegir una gran novel·la amb moltes lectures i amb moltes possibles lectures. Perquè, a més, també la trama s'explica des de diferents punts de vista i, a més, perquè la temàtica, malgrat que és un llibre lluminós i que finalment doncs, hi veurem molta poesia, doncs és difícil en alguns moments. Jo us el recomano molt i, a més, us sorprendrà moltíssim veure doncs, això, no? Que com l'essència de les persones emergeix en moments de dificultat com el que viuen aquests joves que a més, també es retroben en un moment de la seva vida que si no es retrobessin en aquest moment no viurien tot el que viuen ni farien tot el que fan. El Mar de Blaimonet no podia deixar de ser-hi en aquest recull de llibres de literatura LGTBI. I fixeu-vos-hi que en aquest llibre i en molts dels llibres que he parlat de poesia, perquè hi ha molta poesia darrere de les novel·les escollides avui. I això val molt la pena que ho diguem, perquè la veritat és que la qualitat literària de totes les novel·les escollides i que hi ha darrere és increïble. Blaimonet, el mar, jo tinc aquesta portada, però Club Editor n'ha fet una edició meravellosa. I ara, abans de seguir, recordar-vos que la Isabel Clara Simó, una de les nostres autores de capçalera també, va escriure un llibre sobre l'homosexualitat molt i molt i molt interessant. I he volgut comentar-lo perquè abans parlàvem de que he fet la selecció des del punt de vista de la temàtica del llibre i no que l'autor fos del col·lectiu LGTBI o no ho fos. En aquest cas, Isabel Clara Simó va escriure un llibre que es diu Jonàs, que aquí tenim la portada, meravellós també, aquí, YouTube. I ens explica la història d'un noi que viatja a Nova York per participar en un congrés i allà hi coneix un jove fotògraf, hàbil i creatiu, i descobreix la seva sexualitat oculta. L'amor sorgeix entre els dos i decideixen viure en parella, però aviat la tragèdia marca la seva relació. La mort de la mare el fa tornar a Barcelona, on s'ha d'enfrontar a una família hostil i a una societat que no l'acaba d'entendre. Amb una escriptura, com sempre, meravellosa, Isabel Clara Simó escriu una història realista, psicològica i molt íntima sobre la vida d'aquests dos protagonistes. I l'he escollit perquè hi ha moltíssims llibres sobre, bueno, sobre relacions homosexuals, però l'Isabel Clara Simó ho tracta d'una manera tan natural i des del punt de vista doncs, que potser la mateixa relació que ella descriu podria haver estat heterosexual o lesbiana o el que fos, perquè l'important és el que passa als protagonistes. I per això volia remarcar aquest títol. I no m'entretinc més aquí perquè tinc moltes altres novel·les per comentar, però sí que volia donar-li una pinzellada. Perdoneu que estic una mica amb l'al·lèrgia aquests dies. Així que és el que té. En directe. I a més a través de dos canals. Seguim endavant i anem amb un dels noms més destacats de la literatura LGTBI actual. En parlarem de tres noms molt destacats de la literatura LGTBI en català actual i el primer d'ells és el de Sebastià Portell. Dos llibres té Sebastià Portell. Un noi molt jove, va saltar a la fama amb 21 anys i té dos títols que han sacsejat el món literari català de cap a peus, els han deixat a tots astorats per la seva qualitat, per la temàtica utilitzada, per com explica les coses. I són dos títols, el primer, El dia que va morir David Bowie, i el segon, Ariel i els cossos. Jo crec que és un dels autors més atrevits, valents i provocadors del panorama literari català actual. Té moltes coses a dir, té moltes coses a explicar-lo i ho fa des de la versemblança, des de la realitat molt crua de vegades, perquè així és com són les coses, així és com a vegades viuen alguns homes i algunes dones del col·lectiu i també s'han d'explicar aquestes coses, també s'han de reivindicar i també tothom ha de saber
doncs, quina és la vida? Perquè aquesta vida és la nostra pròpia vida i, a més, reflexionen sobre temes universals com l'amor, la feina, la família i la realització personal. En el primer títol que us comentava, el dia que va morir David Bowie, és la història d'un noi que travessa, bueno, un noi molt jove, homosexual i llibertí compulsiu, que arriba a Barcelona i té moltes ganes de menjar-se el món en tots els nivells, des del més personal fins al més professional. Un dia la seva vida frenètica s'atura perquè sembla ser que té una malaltia de transmissió sexual. I la novel·la arranca justament en el moment en què ella està a la sala d'espera esperant els resultats de les proves que li han fet per saber si té aquesta malaltia. Doncs bé, en aquesta aturada a la sala d'espera veurem com el seu... com ell ens retrata la seva vida, que al final és la història d'una ciutat, Barcelona, que molts de nosaltres no coneixem, però que existeix, que és la ciutat de tots també, i d'una realitat que a vegades volem ocultar, però que existeix. Sobretot la realitat de joves que volen buscar un lloc a la seva vida, que estan intentant trobar-li un sentit, una definició, i que això és un tema universal per tothom i, per tant, també pel col·lectiu LGTBI. Com sempre, Sebastià Portell ens presenta una novel·la collage amb molts personatges, un és el protagonista, però que no vol que sigui un drama, sinó que el que vol és que sigui una sacsejada per sacsejar consciències i perquè després de llegir-nos ens quedem dies i dies pensant en tot allò que ens ha explicat. I l'altra proposta del Sebastià Portell, que és Ariel i els cossos, ens parlen de les crisis de gènere. El seu protagonista, com passava també a Kimi Kima i passarà a Orlando de la Virginia Woolf, quan li pregunten si és un home o una dona, Ariel no sap què respondre. Li han dit que té un cos i que aquest cos podria arribar a estimar-se amb altres cossos, però la vivència d'Ariel sempre és una altra. Ariel i els cossos és la història d'un personatge que existeix i que estima d'una manera diferent, esquiva i sempre provisional i desconcertant. Moltes similituds amb Orlando i Kimi Kima, però des del tarannà de Sebastià Portell, que és un autor del que ens sentirem a parlar moltíssim perquè té una ploma increïble i, a més, no li tremola a l'hora d'explicar les situacions i la realitat tal com és. Un dels noms importants de la literatura LGTBI del nostre país i, a més, molt actual i molt jove. I també en aquest sentit, un altre dels noms imprescindibles de la literatura de LGTBI és el Carles Rabassa, Em eren ells. Quina novel·la més meravellosa. Angle Editorial la publicava fa un temps i la vaig llegir i vaig pensar, ostres, potser si quan érem adolescents haguessin hagut tantes novel·les com aquestes que ens haguessin agradat d'aquesta manera, les coses les hauríem entès molt més fàcilment. Eren ells és la història d'uns nois que ha sortit d'un centre de menors i comença el batxillerat en un institut públic que es diu Sebastià. Comparteix aula amb altres protagonistes, en Jaume, un noi obsessionat pel llibre Sant Freda de Capote, n'Albert Abad, un bon estudiant i líder carismàtic, en Miguel Ángel, víctima de les burles dels seus companys, i un entorn gens fàcil. Tots ells, d'alguna manera, estan marcats per la mort d'en Joel, un company de classe. Això no serà l'única mort d'aquell curs. Em eren ells, la primera novel·la de Carles Rabassa, que també és poeta, atenció, ha guanyat, i que amb aquesta novel·la va guanyar el Premi Pini Soler. Un esplèndid domini narratiu i lingüístic dona un veu a un grup d'adolescents que cerca la seva identitat i univers propi. Aquesta novel·la l'he escollit perquè, a part de la gran qualitat literària de Carles Rabassa, ens explica la recerca d'identitat d'un grup de joves. Penseu que pel col·lectiu LGTBI, igual que per tota la resta de la humanitat i les dones també i tots els altres col·lectius, el moment de l'adolescència és fonamental perquè és el moment en què els ciments de la nostra identitat i el reconeixement de com som i qui som doncs es posen per encarar l'edat adulta de la millor manera possible. Doncs el que fa precisament és, Carles Rabassa, és tocar aquest tema essencial, la identitat. I ho fa amb aquest col·lectiu de joves, un d'ells, a més, homosexual i, a més, que rep l'assetjament dels seus companys per ser-ho, una altra de les grans temàtiques de la novel·la LGTBI, doncs rebre l'assetjament social
i a més en un entorn actual. És a dir, no estem parlant d'autors de fa 50 anys ni de fa un segle enrere que vivien en unes circumstàncies socials, culturals i religioses molt diferents de les nostres. Estem parlant de personatges d'un entorn actual que reben el rebuig i l'opressió d'una societat actual per la seva condició sexual. I Carla Rabassa això ho explica de manera bueno, excel·lent. A banda d'això, de reflexionar sobre la identitat de cadascun, també ens parla de com el nostre context ens determina, de com fa que siguem d'una manera o siguem d'una altra, també la nostra família, ens parla de les drogues i de l'alcohol. És a dir, hi ha temàtiques molt actuals i molt importants per la nostra joventut i per la nostra edat adulta. Com dèiem, endovinia lingüística excel·lent, narració àgil, doncs, a més, aquest pas de la infantesa a l'edat adulta, triangles amorosos, de totes les tendències i de totes les gèneres sexuals. És a dir, jo crec que conté moltíssims elements en una novel·la que no és massa llarga i, a més, doncs, també ens planteja el costat més negre de l'ànima. Com quan deixem la infantesa i ens enfrontem a l'edat adulta, ens enfrontem també al nostre part més oculta, al nostre jo més negre, no? I Carla Rabassa aquí també ho explica molt bé. Escenes fantàstiques i molt indicatives, i jo crec que és un llibre cabdal per la novel·la del col·lectiu LGTBI des del punt de vista que s'explicarà moltíssimes coses de com els adolescents viuen situacions complicades en aquest sentit. Carla Rabassa, Eren ells, aquí la teniu. Una història que, a més, ha rebut el premi i el favor de la crítica en tots els seus sentits. I ara anem a una de les autores cabdals del moviment LGTBI actual i, a més, una de les més aclamades per la crítica per la seva gran qualitat literària, i estem parlant de la Eva Baltasar i el seu Permagel. Aquí el teniu. M'estic donant compte que no em donarà temps d'explicar tots. Si me'n queda alguna, haurem de fer una segona part. Permagel és, ja ho sabeu, aquella part de la Terra que no es desfassa mai i és la membrana que revesteix l'heroïna d'aquest llibre. Una manera de preservar la part tubíssima que hi ha dins d'una persona en formació. El món exterior amenaça. Cal atrevir-se a sortir de la cel·la familiar, desactivar la mare obsesa de la salut, la germana obsesa de la felicitat, negar-se a pagar el deute del que han invertit en tu. No hi ha res a esperar d'una lesbiana suïcida. Després de reunir forces i fer el que sigui per sobreviure. Trobar un lloc on la mentida no sigui necessària i on el glaç s'esquerdi i tornar a començar. La boga de la literatura de dones fa tant o més oportuna la publicació d'aquest llibre com la veu que el sosté no té res a veure amb el tòpic femení. Permagel i ara Boulder, que s'acaba de publicar, és la història d'una escriptora que trenca motlles, que arriba per explicar-nos com són les dones, però no només com són les dones, sinó com són les dones lesbianes i, a més, suïcides, com el cas de Permagel, amb una naturalitat i un ofici impecable i que, a més, teixeix una xarxa de relacions entre dones d'una mateixa família i entre dones amants que ens deixarà astorada. És una de les narratives més importants dels últims temps, de nou per la seva gran poètica, per les seves metàfores, pels seus simbolismes. Fixeu-vos en el títol, o en el títol de Boulder, que és aquesta illa que es produeix després del desgel d'algunes parts de l'Àrtic. Tot acompanyat per una natura feresta que ens defineix, que ens acompanya i que, a més, beu de referències literàries universals que tots ens venen a la ment. Està escrita en primera persona i, com dèiem, és una jove lesbiana i amb tendències suïcídies que aprèn a viure amb aquesta inestabilitat i a qui tothom vol salvar de la seva vida i que ella, doncs, en molts moments no vol ser salvada. Fa un repàs de la seva vida amb aquesta novel·la, però alhora també fa un repàs de totes les situacions que viu i de les dones que té al seu voltant. I és un calidoscopi femení impecable dels sentiments i de les emocions de tots tipus de dones, sense cap tipus de distinció. Jo penso que és una novel·la que ens posa davant
la realitat femenina actual amb totes les seves visions i condicions. Per Magel, per ser la primera, Boulder, per ser la segona, i aviat vindrà la tercera part. No us perdeu Eva Baltasar, si encara no l'heu llegit, un altre dels grans noms de la literatura LGTBI en català. I abans de passar a la poesia, un títol que em va sorprendre molt, perquè venia de qui venia i perquè em va agradar moltíssim. Memòria d'uns ulls pintats, de Lluís Llach. L'any 2012, Lluís Llach va publicar aquesta novel·la, que tothom tenia molta por de llegir-la, i jo també, però que quan les haig llegit em va agradar tant i tant que vaig pensar, el que és artista i gran explicador d'històries, a vegades fa molta por si t'encares a un nou gènere, però amb aquesta novel·la que ens parla de la homosexualitat als anys 20 i 40, a la Barcelona, de la Barceloneta, amb tots aquells colors i aquelles històries i tal, em va agradar moltíssim. I abans de passar a la poesia català, no volia deixar de recomanar-vos també aquest títol, apunteu-lo, Memòria d'uns ulls pintats, perquè Lluís Llach fa amb un gran exercici novel·lesc en aquesta història, ell que està acostumat a un altre tipus de gèneres. Després van venir altres novel·les, però a mi el que més m'ha agradat dels seus llibres és Memòria d'uns ulls pintats. Seguim endavant i ho fem ara amb poesia. Tots aquests títols que hem escollit són d'autors que també són poetes. Però jo ara vull acabar la literatura catalana amb un títol molt especial, o si bé dos. El primer d'ells és un nom especial, Maria Mercè Marçal. Si fem un bucle especial sobre literatura LGTBI, és indispensable que parlem de Maria Mercè Marçal. Amor, ja que m'has dit que et digui què vull, t'ho diré ben clar, contra l'horari. El meu desig reivindica el lleure. I tu i el teu desig per paga, pujar parets d'amor per tot ofici i pintar de diumenge a la setmana. Maria Mercè Marçal és una de les poetes catalanes més importants dels últims temps i la primera en escriure de forma oberta sobre l'amor lèsbic als seus poemes. Feminista, rebel i pionera en gairebé tot, va decidir tenir una filla sola, l'Eura. Entre els seus poemaris d'amor destaca sobretot Terra de Mai, aquest que ho recomanem ara. Un recull de sextines plenes d'amor, sexe i grans imatges que no s'obliden mai. Les qüestions de la corporalitat femenina i l'influència d'autoria serveixen de punt de partida a les primeres publicacions de Maria Mercè Marçal. Però és indispensable per nosaltres, perdoneu, i per la literatura LGTBI, aquesta autora, perquè Maria Mercè Marçal és indispensable per tot. No només per la literatura LGTBI, sinó per la literatura femenina, per la literatura de la maternitat, per la literatura i la poesia en català, per qui va ser, per com ho va ser i per com va viure i com va escriure. És una de les nostres grans referents. I, a més, va ser pionera en tot. Va ser valenta, ho va fer i ho va escriure a tot. I fins i tot va ser valenta en la seva malaltia. Recordeu que va morir als 45 anys per un càncer i va escriure sobre això. I tenim grans poemes sobre el seu cos i sobre com enfrontar-nos a la malaltia. Terra de Mai és el recull de poemaris que s'inscriu dins d'aquest La germana a l'estrangera, aquí teniu, reeditat per Edicions 62, i que volia compartir amb vosaltres perquè em sembla indispensable. I juntament amb aquest poemari, una altra recomanació, l'última en català, Amor sense casa, de Sebastià Portell, que és un recull de poesia LGTBI catalana, que, bueno, amb ella hi trobarem, a part de la Maria Mercè Marçal, que dona nom al llibre, Amor sense casa, també hi trobarem tot un recull d'altres títols, d'altres poemaris o altres poemes i autors de poesia molt importants per a aquesta literatura. Anem ara a la literatura castellana i no deixem la poesia perquè, perdoneu, però l'al·lèrgia avui m'està fent la vida impossible. Si parlem de literatura catalana LGTBI i de referència, quan parlem de literatura castellana hem de parlar d'un dels grans noms de la literatura castellana, que és Federico García Lorca. Federico García Lorca mai va declarar la seva homosexualitat, malgrat que tothom ho sabia, i fins i tot molts anys després de la seva mort
a molts editors i a molts literats i cultes d'alguns sectors els ha costat molt reconèixer que Federico García Lorca era homosexual. Abans parlàvem dels debats de les etiquetes i a mi no m'agrada etiquetar la literatura, però a vegades, si ens deixem o obviem una part fonamental de la vida d'un autor tan capdalt com Federico García Lorca, ens estem deixant un punt de vista importantíssim de la seva obra. Sonetos de amor oscuro, que fins i tot es va publicar amb un nom que no era Sonetos de amor per obviar el tarannà que hi havia darrere aquests poemes, és un dels grans llibres de Federico García Lorca. Doncs bé, darrere d'ell si pot veure doncs les relacions amoroses que tenia l'autor, la seva estimació, la seva manera de veure l'amor. I és un dels llibres més bonics i més especials d'aquest gran poeta. Doncs avui l'hem de reivindicar dins de la literatura LGTBI perquè gràcies a saber la biografia real de l'autor som capaços d'entendre millor aquests poemes. Tu nunca entenderás lo que te quiero porque duermes en mí y estás dormido. Yo te oculto llorando, perseguido por una voz de penetrante acero. Que bonics que són els versos de Federico García Lorca. Quina gran destresa a l'hora de descriure l'amor i quina gran sort del col·lectiu LGTBI tenir un gran autor i poeta que és el poeta de tots, com és la literatura de tots, si algun dia aconseguim treure les etiquetes. I al mateix costat, o al costat de Federico García Lorca, hi ha un altre dels grans poetes de la literatura castellana, que és Luis Cernuda i el seu La realitat i el deseo, poemes. Aquest llibre és un llibre que recull tots els poemes de Luis Cernuda i és un llibre de referència en el panorama de la literatura moderna en castellà, perquè recull tota l'obra poeta tota l'obra poètica d'aquest autor i té tingut una gran influència en les generacions posteriors de poetes de la generació del 27. En aquest volum ell hi va anar posant tots els seus poemaris i ens explica doncs tota la seva vida i ens ho explica doncs des d'una visió que ell sí no va amagar doncs la seva homosexualitat. Molts per això consideren aquesta obra la primera obra d'amor homoeròtic de la història de la literatura castellana. És un dels autors capdals de la generació del 27 i que a més va admetre i proclamar la seva homosexualitat als quatre vents i n'és un dels seus referents més importants. La història de la literatura LGTBI castellana no s'entendria sense ell. I un altre nom també de la literatura LGTBI en castellà que tampoc va voler fer pública que formava part d'aquest col·lectiu i que també és un dels grans poetes de la nostra literatura és Jaime Gil de Viedma. Quins poemes més fantàstics que avui estem repassant, eh? Quines poesies i quant d'amor i de històries s'amagaven dins d'aquestes poesies tan, tan meravelloses. Tres poetes, Federico García Lorca, Luis Cernuda, Jaime Gil de Viedma, per parlar de literatura en castellà. Però si parlem de novel·la, doncs hi ha tres noms capdals de la novel·la en castellà LGTBI. Lucía Echevarría amb La Beatriz y los cuerpos celestes, una novel·la impressionant sobre la descoberta de la identitat i la sexualitat. És la història d'una dona i dues dones més i que viuen entre Edimburg i Madrid i conflueixen en una novel·la que de nou és poètica, que està carregada d'amor i que a més és una novel·la d'iniciació perquè la seva protagonista passa de l'edat adolescent a l'edat adulta amb aquesta novel·la. I ens parla de l'amor entre dones, un amor que pot ser molt passional, que és el que manté la protagonista amb el seu primer amor, però també pot ser molt tranquil i molt, molt estable, com és amb el següent amor. Un llibre que va molt més enllà i que ens parla de l'amor, del gènere, de la identitat, del feminisme, de l'època, de com les drogues van tenir molta influència en tota una generació. És una de les grans obres capdals de la literatura castellana dels anys 90, però que jo crec que ja de tota la història. I Lucía Echevarría és una de les grans autores del gènere femení, disseccionant la dona i el seu entorn en tots i cadascun dels detalls
de la literatura. És aquesta magnífica, veieu, eh?, obra, que va enllaçada amb la següent, que és un altre dels grans autors LGTBI, que és Antonio Gala, i La regla de tres. He escollit aquesta novel·la perquè en ella ens parla de la bisexualitat. Hem parlat de les relacions lèsbiques, de les relacions homosexuals, transsexuals, fins i tot, però no havíem parlat de la bisexualitat. Antonio Gala és un dels escriptors en llengua castellana més important de tots els temps i més venut. Des que va escriure el manuscrit Carmesí, amb el que va guanyar el Premi Planeta als 90, no ha deixat d'escriure èxits que l'han catapultat a l'Olimp dels autors espanyols més benaurats. La seva condició sexual sempre l'ha acompanyat, ell sempre ho ha explicat i ha protagonitzat gran part de la seva obra. Amb l'elegància, però també o sigui, quan ha calgut explicar-ho i ser explícit, també ho va fer. Un altre dels grans autors de literatura LGTBI de renom, i aquesta, La regla de tres, és la història d'un escriptor que marxa a una illa per treure's l'estigma de que totes les seves parelles moren. I allà, ràpidament, es torna a enamorar d'un home i d'una dona que són matrimoni. I aquesta relació és el pilar que explica La regla de tres. De nou, amb l'estil inconfusible d'un autor de renom que s'ha fet un nom imprescindible a les lletres castellanes i, a més, en la literatura LGTBI. Igual que el següent, Terence Moix i El beso de Peter Pan, que és l'obra que jo he escollit de Terence Moix, sobretot perquè la biografia de Terence Moix, igual que la d'Antonio Gala, és molt àmplia. En totes elles trobarem referències a la literatura LGTBI, però he volgut escollir dos títols que siguin diferents per alguna cosa concreta. I en el cas del Peso de Peter Pan, que és una biografia novel·lada, la biografia de Terence Moix la va escriure ell mateix i té tres títols, i El beso de Peter Pan és el segon. I ens explica les memòries de Terence Moix en el període dels 56 als 62, quan ell era adolescent. I de nou, com passava amb el Carla Rabassa i amb altres títols que has comentat, ell està buscant contínuament la identitat personal, cultural i eròtica. I aquest nou enfrontament de Terence Moix amb els seus fantasmes ens demostra un dels seus registres més impressionants, en què combina magistralment l'humor, el lirisme i l'esperpent que el caracteritzaven. És un dels grans noms de la literatura catalana-castellana LGTBI i de totes les etiquetes i els gèneres. I em sap molt greu perquè tinc molts títols més, però hauré d'anar per feina perquè no em donarà temps d'explicar-los tots. A més, va ser un dels grans defensors del col·lectiu i d'un procés vital i de reconeixement que ha estat exemple per molts altres literats de la seva època. Dos títols més en castellà i passo ràpidament a la literatura estrangera. El beso de la mujer araña, de Manuel Puig, ens parla d'homosexualitat en temps de dictadura argentina, un clàssic imprescindible sobre no només l'homosexualitat a l'Argentina, sinó també la política, la societat dels anys 70 i 60 en aquell país, com es vivia des de la sortida de l'adolescència fins a la sexualitat. Un llibre imprescindible, sobretot, tingueu-ho en compte, El beso de la mujer araña, del Manuel Puig, i aquell llibre fantàstic, A Virginia le gusta Vita, que em serveix, de la Pilar Bellver, que em serveix per introduir el gran llibre d'aquest recull Book Life LGTBI, que és Orlando. A Virginia le gusta Vita, la Pilar Bellver fa un exercici de novel·lar la vida de Virginia Woolf. No m'entretindré en explicar-vos què ha representat Virginia Woolf pel món de les lletres universals, però només us diré que és una de les escriptores més importants de la nostra història. Amb ella es coneixen els grans moments literaris del Club de Bloomsbury. Doncs allà hi va conèixer la Vita, que era una aristòcrata molt impressionant, també escriptora, i de la seva relació i del seu amor ocult, estem parlant de principis del segle XX, en va néixer Orlando. Aquesta història, aquest exercici literari, una novel·la difícilment classificable, Orlando explica les aventures al llarg de més de 300 anys del que comença sent un cavaller de la cort isabelina anglesa i que una nit després d'un somni es converteix en una dona.
producte en part de la passió de Virginia Woolf per Vita Sackville i l'antecedent singular del seu realisme màgic, la història de la seva protagonista ambientada sempre en suggerents escenaris impregnada de la particular obsessió de la seva autora pel pas del temps. Una de les millors novel·les d'una de les millors autores de l'època. És una biografia de l'autora passada pels sedars de la fantasia i la reivindicació, una biografia en un temps en què aquest gènere era només d'homes i una sàtira d'aquest mateix gènere. Una profunda reflexió sobre les diferències entre homes i dones. Ens presenta el primer transsexual de la història, aquest protagonista andrògin que neix a l'època isabelina i que morirà en forma de dona en el període d'entreguerres, moment en el que s'edita la novel·la. En retrata la societat anglesa a través de la història, amb un discurs feminista impressionant, és un al·legat a la vida, a la mort, a la identitat i al gènere en la literatura. I un al·legat que Virginia Woolf volia defensar amb aquesta novel·la, que és que el sexe no ens determina, que siguem homes o dones no canvia la nostra essència, no ens fa diferents. A més, també retrata la misogínia del món literari de l'època, està ple de metàfores i simbolismes. En fi, jo crec que Orlando és la novel·la referent de la literatura LGTBI de gènere, però també, sobretot, de relacions entre dones. Condició femenina, sexualitat i homosexualitat i, sobretot, el paper de la dona en la societat com a referent capdalt del feminisme. Orlando, de Virginia Woolf, però també títols com o autors com Oscar Wilde, De Profundis, és un... Tothom coneix l'Oscar Wilde per al retrat de Dorian Gray. Ja en ell se'n retratava un autor amb una gran afecció per la bellesa, per l'art i sobretot per la bellesa de l'home. Doncs a De Profundis, en el text més íntim d'Oscar Wilde, és una carta al seu amant, Lord Alfred Douglas, que escriu en el moment més dolorós de la seva vida, que és mentre està a la presó per uns fets tràgics relacionats precisament amb la seva homosexualitat. En aquesta presó, Oscar Wilde coneixerà la part més fosca de la vida, el dolor més profund, i en aquesta llarga carta li retraurà en el seu gran amor, l'Alfred Douglas, la seva traïció, que l'hagi traït i que per això ell estigui a la presó. Jo crec que és molt important que figures com Dorian Gray i com Oscar Wilde, perdoneu, tingui títols com De Profundis, perquè la història d'amor que ell sentia i que ens va explicar de manera tan explícita dins d'aquesta carta és imprescindible, jo crec, dins de la literatura LGTBI. I altres títols, abans de marxar, un altre imprescindible que fa poc vèiem a la televisió portat a la gran pantalla de manera magistral, Carol, de Patricia Highsmith. Quina novel·la més fantàstica. Mireu, Patricia Highsmith ens té acostumats a novel·les negres fantàstiques i meravelloses. Però un dia passava per una mala època econòmica i es va posar a vendre nines en uns grans magatzems. Doncs bé, allà hi va conèixer una dona de l'alta burgesia, això és real, i s'hi va enamorar. Va tornar a casa després de la seva jornada laboral i va escriure Carol, que és la història de la Claire Morgan, una autora desconeguda que escull quedar-se en el... No és la història de la Claire Morgan. És la història de dues dones, però que està basada en aquest fet real, que va viure la Patricia Highsmith. Primer la va publicar amb el pseudònim de El preu de la sal i no va ser fins anys després que la va publicar amb el seu nom i amb el títol real. Va tenir molt gran èxit malgrat el pseudònim i finalment es va decidir a publicar-la. És una novel·la fantàstica. Igual que ho és, un altre títol, i se m'està acabant el temps, de la Janet Winterson, que es diu Fruta prohibida. Llegiu-lo també. Carol, Fruta prohibida, i un altre títol que no vull deixar-me, Maurice, d'M. Foster, on la homosexualitat té un final feliç. Tant a Carol com Fruta prohibida com a Maurice, són tres títols que he triat per acabar, perquè en tots ells la homosexualitat o l'amor entre dones, el lesbianisme, tenen un final feliç. Per trencar el tòpic, per desestigmatitzar un col·lectiu, l'LGTBI, que avui, des de la meva humil posició, he volgut homenatjar des de la literatura per la lluita, l'esforç i per les situacions
que injustament a vegades han de suportar i que es reflexen en la literatura. Veieu que hi ha grans noms de la literatura de tots els temps i espero que us hagi animat a llegir-los des d'un altre punt de vista i que gràcies a ells doncs, el redescobriu i el rellegiu i aquest estiu us ho passeu bé. Tornarem després de les vacances amb més Book Life aquí a la Biblioteca de Can Baratau. Passeu molt bé aquest estiu i una abraçada ben forta. I més recomanacions a l'Instagram, d'acord? D'aquí una estoneta us ho penjarem, perquè ens n'hem deixat moltíssims. Fins aviat, adeu!